Esclat, de Maria Domènech. Com flor criada a l'ombra, com ponzella tancada dintre sos pètals, a la que per descloure's i esdevenir flor esplendenta i a plena vida li manqués el bes del sol, així era la Roseta. Lliscava sa vida per un camí sempre igual, sempre envoltat de grisors innocents que li tapaven l'horitzó de la vida, com una eterna boirina interposada entre ella i el món veritable, sense deixar-li veure més que els objectes més propers. Era com una gàbia de fines canyes. Més a la fi, gàbia era, que la retingués, privant-la de caminar més enllà, d'allargar un xic son pas vers lo desconegut, vers lo ignorat per ella. I si per entremig d'aquelles boirines entreveia alguna besllum, alguna guspira de la claror ignota i pressentida, i si una petita espontaneïtat interrompia son rumiatge de mansuetud i abnegació, una boirina més espessa venia a tapar aquell resplendor imprudent i tornava a quedar la Roseta embolcallada amb aquell ambient de quietud aplanadora que com un pesant mantell l'ofegava i l'oprimia lentament. A l'obrir de bell matí el finestral de sa cambra, veia allà lluny la Roseta creuar per l'espai aquells vols d'orenetes que juganeres volaven d'ací d'allà, embestint-se unes altres, fent i desfent 100 voltes el camí recorregut. Llavors sentia ella un fort desig d'ésser com elles, de volar en l'aire i ben lluny, on pogués volar sola, sense ningú que aturés son vol, sense que ningú midés ses mirades, les que de tal altura ho virarien tot el món. Quin desig tan imperiós ne sentia de tornar-se oreneta per saber què era llibertat. Aquella hora era per ella la millor de tot el dia. Sola, ben sola, quasi bé mai s'hi trobava, i aquella estoneta de relativa llibertat era per ella son millor esplai. Com grossa culpa es confessava en ella mateixa la recança que sentia quan a l'obrir la porta de sa cambra entrava sa mare i tot donant-li el bon dia li feia avinent que tot seguit tocarien la rematada de missa primera. Però era tan desagradable aquell despertar a la realitat que sense ni tenir temps de refer-se'n llançava un petit crit de desconhort, delator de son dolç arrobament sentit davant de la natura. Més passat aquell impuls, espontani, i amb l'efecte de les ben raonades paraules de la senzilla mare, tornava a ser la Roseta de sempre, reclosa i concentrada en si mateixa, plena de vaguetats inconscients i de pensaments boirosos. Però aquella estranya dèria de les orenetes la perseguia sempre, per tot arreu, i acabant sempre amb el desig de devenir ocell per a poder volar ben lluny. Al sortir al dematí de sa casa, que estava voltada de tarongers i acàcies, en aquell temps en flor, sentia la Roseta una alenada fresquívola i olorosa que, pessigolejant-li ses rosades galtones, li feia fruir una mena de sensació tan agradosa que la commovia tota, i a l'esbatanar la porta del barri, la vella serventa de la casa sentia desitjos d'arrencar a córrer sense camí, segur vers aquell esclat de llum que a l'horitzó sortia, anunciant un dia ple de vida i de colors. Caminava de pressa, i sense donar-se en compte deixava endarrere la seva mare i la vella serventa com volent fugir d'aquelles dues severes figures que eren per ella com una mena d'esfinges que, espiant tots sos actes, disposaven a desdir de sa voluntat. Cada jorn les mateixes dolces i suggestives sensacions eren sentides per la Roseta i cada dia eren ofegades per la veu de sa consciència que li manava obediència i respecte en aquells qui disposaven tan bonament d'ella. «Roseta, riu!», li deien, i ella reia. «Que trist és això, Roseta!»,
i ella plorava. Però son deliri eren aquelles volades d'orenetes que no la deixaven mai en pau, ni amb ella mateixa. A l'estiu, perquè sempre li volaven pel davant com per fer-li enveja, i a l'hivern, perquè com no les veia, les enyorava. Com s'enyorava un ser estimat que ens ajuda a passar la vida amb menys tristors. Aquell estiu, com quasi tots, havien fet niu damunt del finestral de sa cambra. Quantes hores es marçava ella, escoltant com piulaven els petits i mirant com els revoltaven les mares. Aqueixos innocents passatemps era el que més la distreia. Fora d'ells, restava sempre trista i silenciosa. La seva tia, que era monja, prou li deia que hi anés cada tarda a fer-li companyia, que passaria l'estona brodant i llegint llibres bons que ella mateixa li escolliria, ja que dins del convent prou ne tenien de ben hermosos. Però, si bé la Roseta per obediència hi anava tot sovint, tampoc se trobava satisfeta i tranquil·la al costat de la seva tia, car brodar massa estona la cansava, i els llibres que li feien llegir tots deien lo mateix, a més que tampoc la convencien ni la consolaven, per tant no la distreien, i tornava a quedar com sempre en aquell estat d'ànima tan boirós, i tornaven a venir-li als pensaments les orenetes que des d'aquelles sales grans i desertes sentia xisclar encara més fort. I a la seva dèria persistent se n'hi associava una altra, la del seu germà. Car ella tenia un germà a qui també ho semblava una oreneta. Cada any, a l'estiu, tornava al poble i volava lliure per allà on volia, i al venir l'hivern fugia com elles, lluny, molt lluny. D'aqueixos pensaments n'hi sorgien uns sens fi de dubtes, que sempre giraven vers el mateix tema. Essent ella de la mateixa casa i tenint quasi la mateixa edat que el seu germà, sols suportaven un any de diferència. Per què tenien de viure de manera tan diferent? I per més que hi fes meditacions, no donaven la solució del problema d'aquella desigualtat vergonyosa de que ell pogués fer d'oreneta i ella tingués de restar tancada tristament com un pobre ocell de gàbia. Més ells ho manen així, acabava pensant. Doncs és que deu haver d'ésser així. Però qui eren ells? Ni ho sabia, ni ho volia comprendre qui eren ells, els que així la volien. Ni tampoc entenia tota aquella rècula de noms quins drets invocaven per refutar sos raonaments. Ells. Lo que sí sabia era que ella pressentia en son si una força vital, la que li donava tota mena de drets a la vida, al igual que son germà. I tot era girar i capgirar tota mena de pensaments dintre de son caparró d'hermosos ulls. Tot era preguntar-se quin pecat havia comès per tenir càstig tan horrorós de no poder gaudir de la vida com son germà. Ell parla, pensa i disposa d'ell a son desig. I jo no puc dir més que les paraules que ja em sé d'acord de tant de repetir-les. Ni puc pensar, perquè no en sé, ni volen que en sàpiga. Me diuen que això no és per a mi, i de mi mateixa és tan poc el que en disposo que no en soc més que com una mena de falsa amiga que no diu mai la veritat. I fent-se vers aqueixes raons, s'anava posant trista i tornant neuròtica. Son germà era l'únic que se n'adonava i que al mig comprenia l'estat de la Roseta, més per no trencar la santa pau d'aquella casa, amb l'egoisme innat de l'home deixava que tot continués aquella mena de mitja vida ensopida i aclaparadora, capaç de fer morir en flor les il·lusions de vida en tot cor humà. Prou ho veia ell que podien més o menys deslliurar sa germana, però n'hi ha tan poca de caritat quan costa un esforç personal i el sacrifici de principis profitosos que, optant per lo més planer, deixava transcórrer la vida de la Roseta sempre igual,
sempre grisa, sempre inútil, com la d'una mena de bestiola mansa apuntant sempre al sacrifici. Creia ell, també, que recloent un esperit, per fort que sigui, esdevé humil i conformat, i tampoc volia comprendre les mires del propi bé enceguen sempre el juí i fan obrar injustament. Com tots els estius, aquell, la Roseta, a l'arribada de son germà, havia sentit una alegria no absenta d'esperança, de quelcom que tenia relació amb sos més íntims pensaments. Més en aquells, com tots, s'esvaí tota il·lusió davant de la freda i circunspecta actitud de son germà vers ella. Per ell, com per sa mare i encara més per sa tia, i de més que la voltaven, seguia sent la nena de sempre, la noia innocenta i candorosa, ignoranta de tot quan podia despertar i educar son enteniment i voluntat, deixant la mercè de fer-se la seva qui més manya tingués en decantar-la pel cantó que més convenient fos, no a ella, sinó en aquells que els hi fes goig l'ovaler de la Roseta. Una matinada de les darreries d'agost arribava a la porta del casal de la Roseta, amb gran soroll de picarols, una ben vistosa tartana de la que enbaixaren son germà i un jove de l'edat d'ell, el qui la Roseta veia per primera vegada. Si bé, veient-lo amb son germà, va comprendre que deuria ser un bon amic. Ella, com sempre en aquelles hores, s'estava embadalida contemplant l'infinit, recolzada al finestral de sa cambra, i des d'allí veié l'arribada de son germà i son company. També veié la portera del convent de la seva tia, qui portava la missiva de que, essent aquell dia Santa Rosa, veuria la religiosa amb molt agrado que anés a passar tot el dia amb ella per celebrar millor la diada juntes, ja que ambdues tenien la mateixa patrona. Obeint com sempre, la Roseta sortí de sa casa per passar el dia amb sa tia, després de despedir-se de sa mare. El dia transcorregué per ella sense cap emoció, com no fos la recordança d'aquella hermosa matinada en la que la sortida del sol li semblà més lluminosa, la terra més encisadora, l'ambient més pur i l'aire boscatà més sadollat d'agradoses sentors, i l'espai tot blau en el que les orenetes semblava que hi corrien més adelerades que mai, i elles eren les qui, voltant tot el dia pels finestrals del convent, la distreien amb sos xiscles i volades. A la tarda, la tia de la Roseta fou visitada per uns joves nebots seus, els que, a l'ensems de felicitar-la, li feren conèixer llur primer fill, un ros infantó fruit dels seus primers amors. Acompanyant a sa tia s'estava la Roseta, la qui, donat son encongiment i recato, permaneixia tota confosa, esguardant amb estranyesa els vells visitants. Li semblava que aquell infantó es tenia de posar trist com ella al trobar-se en aquelles sales grans i nues, amb parets totes d'una blancor grisenca, sobre les que l'humitat plorava grosses llàgrimes com d'éssers invisibles tancats allí dins. I també li semblà que la jove parella estava allí dins com empresonada, mirant els grans finestrals, buscant aquella llum que allí dins sol li entrava per entre gelosies. Torbà sa més íntima meditació el brugit de passos que s'apropaven i el cruixir de la porta a l'obrir-se, deixant pas al seu germà i a son amic, aquell jove que ell havia vist per un instant al matí, arribar com en una mena de visió. No volent deixar-se ni un moment, havien anat plegats a felicitar la tia, complint el germà de la Roseta una obligació familiar. Amb l'arribada dels dos joves, tothom s'animà, fins la tia. Agraïda i quasi carinyosa, va semblar que son esguard s'animés com si dins son ésser s'hi filtrés quelcom de l'ambient de vida que en aquells instants se respirava en aquell lloc. I moguda per un instint estrany en ella, prengué dels braços de la jove mare l'ovell infant i, amoixant-lo,
al mostrar son nebot i a l'amic d'ell, remarcant-los-hi l'hermosura d'aquell angelet de Déu. Atordida i estranyament esmaperduda, contemplava la Roseta tot el que a son entorn passava, sense ni gosar aixecar-se per anar a veure de prop aquell vell nin. Quelcom d'extraordinari sentia quan va sobtar el curs dels seus pensaments el plor del petit, qui no trobant-se bé en els braços que el sostenien, demanava per deslliurar-se'n i tornant aquells d'on l'havien tret. A l'aixecar els ulls amb instintiva tendresa, tot un món desconegut se li aparegué a la vista. Pare i mare de l'infant, al sentir el plor d'aquell, correspongueren a l'ensems guiats pel mateix instint vers son fill, vers son amor, i volent-lo tots dos amanyegar, ses testes s'ajuntaren com una corona damunt el cap del petitet. I la Roseta ja no vegé més que 3 caps que es confonien. I una forta sotregada va vibrar per tot son ser, i al voler encara de fugir aquell diabòlic encís, apartar els ulls de tan suggestiva imatge. Aleshores, sa mirada esfereïda topà de ple amb els ulls negres del company de son germà. Uns ulls negres hermosíssims, plens de sorpresa amorosa, prometedors de goig i de tendreses, fits en ella com una imatge gentil. Aquell bell instant fou prou per esvair totes les ombres que tan fort l'embolcallaven, deixant ressorgir d'ella mateixa l'impuls de la mare natura. Els pètals que la recloïen cediren el bes de la llum i la ponzella esclatà sentint la vida. Els xisclets de les orenetes feriren ses orelles i les vegé revoltejar pel davant del finestral. Més ara ja no li feren enveja ni tristura, car ella acabava de besllumar properes volades, tal volta no llunyanes, vers la vida i vers l'amor. Heu escoltat Esclat, de Maria Domènech, Tarragona, 1907.